Oli, benvinguts al meu canal. Jo soc Àurea i en el vídeo d'avui us porto aquells productes que he anat acabant en les últimes setmanes. Així que, si voleu saber quins són i què m'han semblat, us deixo amb el vídeo. Primer de tot, dic que si us agrada el maquillatge que porto avui, el tinc gravat. Us deixaré l'enllaç al vídeo a baix a la capseta d'informació, igual que enllaços a tots aquells productes que trobi l'enllaç, doncs, i a les meves xarxes socials. Per començar, vull aclarir, m'he proposat acabar amb tots aquells productes que tinc per casa, que he anat acumulant allà. No comprar res fins que no tingui tot allò que s'hi assembli, per dir-ho d'alguna manera, acabat. I he començat per lo fàcil d'acabar, que són les mostres. I mostres de colònia. I he gastat també la mostra d'un sèrum de la marca Sisley Paris o Sisleia. Bueno, tots aquests tipus de mostres no donen per provar ben bé el producte, si t'agrada o no. Donen principalment per saber si d'entrada et donen al·lèrgia o no. Per mi no hi ha més utilitat que aquesta, per aquest tipus de productes. Així que bé, els anem gastant i així me'ls trec de sobre. Primer de tot, de la marca Rituals, és una espuma de dutxa de la gamma Hammam Delight, Fresh Eucalyptus and Rosemary. Tinc diversos pots d'espuma de bany de Rituals, així que sí, crec que els pròxims vídeos d'acabats anireu veient uns quants perquè me'ls vull treure de sobre, que fa temps que els tinc. Aquest en concret olora a, com diu, eucaliptus, i m'ha agradat molt l'olor, la veritat, molt còmode, sobretot per quan he estat encostipada. Allò que et sents amb el nas tapat i així, doncs va molt bé, refresca molt i destapa molt bé el nas. L'eucaliptus en part serveix per això. M'agrada molt també el format d'aquesta espuma, el trobo molt pràctic d'apretar i anar a la dutxa. És molt còmode, la veritat. L'inconvenient, si haig de posar-n'hi algun, és amb les mans mullades haver-lo de remenar una mica, que a vegades rellisca. No sé per què, en les últimes setmanes, o sigui, els últims dies d'utilitzar-lo, no sortia l'espuma, jo apretava, sortia sabó, però no feia espuma, sortia gairebé líquid. I la veritat és que el que tinc ara mateix al quarto de bany m'està fent el mateix. Així que no sé si és el problema si el problema és que fa temps que els tinc i d'alguna manera han perdut pressió o què. No sé pas per què és, però bueno, si a algú més li ha passat que deixa de sortir i sap per què és, doncs m'agradarà que m'ho deixi a baix de comentaris, m'agradarà saber-ho, a veure si no sóc l'única que està tenint aquest problema. És l'única marca que he provat, no n'he provat d'altres, però bueno, com dic, el format m'agrada molt. I sí, segurament repeteixi, de cara a l'hivern que ve, quan torni a constipar-me, la veritat, aquesta olor m'ha agradat molt. Següent, com ja vaig dir en el haul de Lush, doncs he acabat el Crease Lining. No tinc res més a dir, s'ha acabat. Us deixo a baix a la capseta d'informació l'enllaç al vídeo on parlo exclusivament d'aquest producte i com veureu en el haul, doncs ja en tinc un altre en el quarto de bany. No sé pas quants pots dec haver gastat, 3, 4 potser. M'agrada molt. Següent, de la marca Olay, és un sèrum Regeneris Luminous Skin Tone Perfection. Sèrum, doncs, en teoria és perfeccionador del to de pell. Jo no he notat diferència en aquest sentit, la meva pell és de colors, té molts tons diferents i jo no he vist que això ni que m'iguali el to ni res. En aquest sentit no he notat diferència utilitzant-lo doncs a diari, com et diu, no té cap olor en particular. Olorà com a crema o a producte cosmètic, era tirant a blanc, potser una mica brillantós, una mica com purpurina, per dir-ho d'alguna manera. En baix, com veieu, és tipus gotero. Bastant incòmode perquè a mesura que es va anar acabant, a baix queda producte, però per aquí no el puc treure i és tan dens que tampoc baixa. Així que en aquest sentit l'envàs una mica dolent,
de plàstic, i l'he hagut d'acabar gastant de nit perquè el sentia una mica pesat. Si me'l posava de dia, després la crema, i si em volia maquillar, em sentia la pell una mica pesada, així que l'he acabat de nit, no repetiré pas. Següent, de la marca Lush, és la mascareta facial fresca Don't Look at Me. Està ja completament buida. Era de color blau barrufet. Aquí, com veieu, restes seques, color blau barrufet. I una olor molt fresca, està completament impregnat d'olor. Una olor molt fresca. Cada cop que l'he utilitzat, la poses, la deixes actuar una estona i la retires amb aigua, fa una lleugera exfoliació, i la veritat m'ha agradat molt com em deixava la cara, com em deixava la pell, doncs bastant reconfortada, hidratada podríem dir, i exfoliada, vull dir, em treia la mica de palletes que pogués tenir si la tenia una mica resseca. Així que molt bé, probablement repeteixi, les vull provar totes, és de les fresques, de les que es guarda a la nevera, les vull provar totes, perquè si no totes, gairebé totes em criden l'atenció, així que em guardaré els pots. Si portes 5 pots, si portes 5 pots d'aquests negres de retorn a la botiga, et regalen una mascareta fresca, així que probablement aprofitaré i en provaré alguna altra, encara no sé quina, però en provaré alguna altra. Però aquestes són les que m'agraden, la veritat. Si l'he de trobar un inconvenient, per dir-li d'alguna manera, és que després de treure estava, no sé, 2 o 3 dies que cada cop que m'amocava era blau. O sigui, al posar-ho prop del nas, no sé per què, em quedava totes les fosses nasals blaves i podia mocar i mocar i mocar i mocar i sempre sortia blau. Semblava un barrufet, però, com dic, m'ha agradat molt. Següent, de la marca Behaviour, no sé ben bé com es pronuncia, Daily Moisture Conditioning Spray. És un spray acondicionador pels cabells, no necessita aclarat. Jo l'he estat gastant principalment per aquells dies que no m'he rentat el cabell, però el tinc mullat per pentinar-me'l, perquè si no li poso alguna cosa, pentinar això d'aquesta manera pot arribar a ser impossible, així que l'he estat utilitzant així, amb el cabell mullat, tant me'l mullava a la dutxa, encara que no me'l rentés molt mullat, o amb algun tipus d'esprai, i després això ben polvoritzat això per tot el cabell, per poder-lo desenredar, sobretot si me'l sentia molt enredat, però encara el tenia net i no me l'havia rentat. I la veritat és que sí, funciona, m'ajudava molt a desenredar-lo. Llàstima que fos un abast tan petitó, però m'ha estat ajudant molt i doncs això, complia la seva funció, que era ajudar-me a desenredar el cabell. L'olor té una olor com a producte de perruqueria. Aquest tipus d'olors m'agraden, la veritat. Com dic, a perruqueria. Per mi és una olor molt agradable. I probablement repeteixi, com dic, tinc coses per gastar, tinc productes de cabell per gastar. Primer gastaré els que tinc, però quan ho tingui tot gastat probablement sigui un d'aquells productes que si trobo repeteixi. He gastat 2 contornants d'ulls. El primer és aquest d'aquí, de la marca Bioderma, de la gamma Sensibio, el Sensibio A, que és la gamma per pells sensibles, reactives, vermellós i seques. És la de color rosa. M'ha agradat, em deixava la pell molt hidratada, la zona molt hidratada, però a la vegada no és densa, no és pesada, sinó que és bastant lleugera. Així que això m'agrada perquè normalment a mi se m'acostumen a pelar, o sigui, de seguida se'm deshidrata la zona i amb això, doncs, amb aquest producte en concret no se'm deshidratava. Però els contorns ulls que acostumo a utilitzar quan em sento la zona molt deshidratada o que se'm comença a deshidratar, acostumen a ser bastant pesats, i aquest no, aquest és molt lleugeret. I al ser tan lleuger doncs s'absorbeix de seguida i de seguida et pots maquillar, no has d'esperar molta estona i tampoc et sents la zona pesada ni res. I probablement sí que m'hi repetint, m'ha agradat.
m'agrada. De fet, m'ha agradat gairebé tot el que he provat d'aquesta gamma. I l'altre contorn d'ulls és aquest, és de Yves Rocher, és el Serum Vegetal 3, arrugues i lluminositat. Què dir? De la marca Yves Rocher estic acabant tot el que tinc, no m'agrada, no compraré mai més res d'aquesta marca, la veritat, perquè és que no. Era una crema bastant densa, que l'havia d'utilitzar de nit perquè no... La meva pell, tot i ser una pell deshidratada, que tot el que li posis acostuma a absorbir-ho relativament bastant de seguida, sobretot, doncs, com dic, se'm deshidrata molt la zona, així que els contorns d'ulls en general se m'absorbeixen fàcil. Aquest no, o sigui, aquest al cap de les hores encara em sentia, segons com, greixós, no seria la paraula, però sí com que encara hi tenia producte, la meva pell no l'havia absorbit, així que l'utilitzava de nit, com a mínim, doncs mira, si no se m'acaba d'absorbir tampoc em preocupa tant, però el volia acabar, no el volia tirar sencer, ja que no em produïa al·lèrgies, doncs simplement probablement no fos adequat pel meu tipus de pell, i llavors no sé ben bé per quin tipus de pell seria. També un altre motiu pel qual l'he gastat a nit és perquè porta purpurina, o sigui, em deixava la zona brillant com de purpurina i els dits d'aplicar-lo brillants de purpurina, així que de dia no, qui posa purpurina això? O sigui, després ja donaré lluminositat amb el corrector o amb el que vulgui, però purpurina? En sèrio? També al ser tan densa, si em posava massa, o sigui, si em passava a l'hora de posar-me'n, segons com em feia com pirotetes. O sigui, ja no només és que la meva pell no l'acabés d'absorbir, sinó que feia pirotetes, o sigui, és que no. No, de veritat, o sigui que esteu veient que no repetiré, oi? No sé quan pot valdre, no sé si a algú li ha anat bé, si algú l'ha provat o l'està utilitzant i li va bé, que m'ho digui. No sé, és que de la marca aquesta de veritat no tornaré a repetir res, així que rara vegada parlaré bé d'algun dels seus productes i mira que n'he arribat a gastar molts i molts perquè al començament de cuidar-me la pell, al començament doncs de portar una rutina d'higiene facial i de cremes i de tot, era la marca que tenia més a mà i ho havia arribat a tenir tot d'aquesta marca. Em queden alguns productes, em queda algun sabó de bany, que això és l'única cosa que més o menys m'agrada, i alguna colònia potser també són les coses que m'agraden, però de tota la resta de productes, res. Algun dia ja us parlaré de la meva experiència amb Yves Rocher. Següent, de la marca Sephora, és un super desmaquillant waterproof per ulls, bifàsic, tenia una fase blava i una fase transparent bastant oliosa. Treu molt bé el maquillatge waterproof, o sigui, treu molt bé tot el maquillatge, el waterproof el treu sense cap mena de problemes i no irrita, o sigui, tot i ser waterproof, tot i ser bastant fort, per dir-ho d'alguna manera, perquè ho pugui eliminar tot. No m'irritava gens els ulls, a mi de seguida em piquen. No m'irrita, els productes no m'acostumen a irritar, com a tal, vull dir, no em queden vermells ni tal, però sí que a vegades després em piquen, i amb aquest no em picava gens, no he tingut cap mena de problema. Segurament repetiré, Sephora el tinc a mà, i llavors agafaré l'envàs més gran, aquest el vaig agafar així petitó. No sé si el vaig comprar o me'l van regalar a la pròpia botiga per provar-lo, però bueno, si repeteixo, que segurament repeteixi amb ell, agafaré la mida gran perquè no vull dir que me l'hagi begut, perquè condeix molt, molt poquet et dona per desmaquillar-te bé pel dia a dia, una miqueta més si el maquillatge que portes és molt carregat, molta màscara de pestanyes, molt d'eyeliner, sí que necessites més, però la veritat és que molt poquet condeix molt. Següent, de la marca 3M, mascareta d'hidratació intensa per cabell sec o danyat. Encara no he trobat cap producte d'aquesta marca que no m'agradi, així que d'entrada doncs ja us ho dic, m'agrada. Em deixava els cabells molt suaus i bastant hidratats, o sigui, me'ls sentia hidratats.
Després tenia molta facilitat per pentinar-los, m'ajudava a desenredar-los molt bé. Jo l'he estat utilitzant de dues maneres diferents. Una és com a mascareta, doncs si tenia temps, estava a casa, posem pel cas un diumenge a la tarda que estàs a casa, que no tens res a fer, impregnar-me bé tot el cabell, d'arrels a puntes, fer-me un monyo i deixar-lo doncs 1 hora, 2 hores, 3 hores, l'estona que tingués, aprofitar perquè penetrés molt bé tot el producte, força estona, sobretot si m'havia tenyit feia poc, per acabar de recuperar el cabell com a mascareta així intensiva, doncs com dic, tota l'estona que pogués tenir-lo, i després ja em dutxava normal, me la retirava i perfecte. I l'altra manera que l'he estat utilitzant és com a acondicionador a dintre de la dutxa. Doncs, com m'hagués posat un acondicionador, que amb el cabell net te'l poses de mitjos a puntes, et deixes actuar uns 3 minuts i te l'aclares. I igual, doncs, evidentment no sentia el mateix efecte que si el portava 2 o 3 hores, però sí que notava molta... doncs els cabells molt hidratats i amb facilitat per després despentinar-los, no hauria, desenredar-los. I com amb tot d'aquesta marca, sí, segurament repeteixi. I per últim, de la marca Catrice, és el Liquid Camouflage corrector en el to 010 Porcelain, doncs corrector a una cobertura mitja, ni molt lleugera ni molt baixa ni molt alta, una cobertura mitja, tot i que si fas una mica de capes pots elevar-la una miqueta. Tampoc pots fer moltes capes, perquè llavors se sent molt pesat, però bueno, cobreix just el que jo necessito cobrir. No tinc grans ulleres, no les tinc ni de colors, a vegades em surt una miqueta d'ombreta per aquí i tinc algunes taques fosques més per la part externa de l'ull, i amb això doncs m'ho cobria perfectament, sense necessitat d'això, com dic, de gaires capes, i encara que només portés el corrector, sense base de maquillatge ni res, m'ho cobreix molt bé. Si li haig de trobar alguna pega és que, segons com, a mi, com ja he dit abans, se'm deshidrata molt la zona, i aquest em marcava més la deshidratació, o sigui, si se'm feien palletes per, doncs això, sobretot la part externa de l'ull, de la ullera, a vegades em surten palletes i això m'ho marca molt més. O sigui que en aquest sentit, una miqueta dens, no molt, només una miqueta, o sigui que segurament de cara a l'estiu busqui un altre. De totes maneres, he repetit, i el que estic repetint ja l'estic acabant també. L'aplicador és en format gloss, veieu aquí l'esponjeta, i a veure, trobo que ha quedat bastant de producte a l'envàs. Com veieu aquí baix, no puc rascar més, he estat rascant, però clar, aquí baix no hi arribo. I jo tinc la sensació que aquí baix hi queda bastant del producte, o sigui, més que bastant. Queda producte, és a dir, no es veu a través, queda molt opac, així que algú hi deu haver-hi. Com veieu, no sé si s'aprecia, que clar, no arriba baix de tot. Llavors no pots escurar bé les cantonades. I el mateix passa aquí dalt, que hi ha tota una capa de producte. Posa que és waterproof, no ho sé, no ho he provat, si amb l'aigua se'n va o no, perquè si me'n vaig a dutxar primer m'he desmaquillat, ja me l'he tret, i a la platja no hi he anat maquillada, o sigui que no puc dir si és waterproof o no. Probablement de cara a l'hivern que ve, depèn, bueno, em buscaré algun altre que em sigui més lleuger, sobretot per ara a l'estiu, i que m'eviti que s'emmarquin tant les zones deshidratades, i ja veurem si repeteixo amb un tercer pot o no. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li m'agrada, subscriu-vos al botó vermell que hi ha aquí baix i deixeu-me a baix a comentaris què us han semblat els productes que jo he acabat, si els heu utilitzat, els esteu utilitzant o ja els heu acabat, què us han semblat, m'agradarà saber més opinions, i jo us deixo fins al pròxim vídeo. Adeu!